Necessitats que, recordem, venen demandades per diferents sectors. Estem parlant dels sectors socials d'aquest país, dels sectors econòmics, dels sectors culturals, dels sectors sindicals, també dels sectors empresarials. De fet, ja fa unes setmanes que vàrem poder presentar aquí mateix un acord de fiscalitat, un acord doncs, en el que explicàvem de quina manera des de la Generalitat preveiem aquests majors ingressos per tal de donar resposta a les necessitats que aquest 2020 ens demanden des de la ciutadania. Tot i que són uns pressupostos expansius, tot i que són uns pressupostos que recuperen aquesta capacitat de despesa doncs, que s'havia deixat de poder dur a terme, doncs, seguim patint un dèficit fiscal estructural de més de 16.000 milions i que això no hem de deixar de treballar amb aquest objectiu, perquè aquesta és una realitat que afecta les finances de la Generalitat i, per tant, afecten de quina manera el govern de Catalunya dona resposta a la seva ciutadania.